Bé, doncs, Joan Guinjoan, moltíssimes gràcies per rebre'ns a casa. Et puc tutejar, Home, i tant. eh? Per rebre'ns a casa teva i l'enhorabona per aquesta recuperació, diguéssim, perquè fa, sabem que has passat un període tant en el personal com en el familiar, doncs, molt Sí. difícil, i Sí, això. bueno, ha estat una cosa que s'ha presentat tota l'hora, perquè va morir la meva esposa, jo estava molt malament, però ara en aquest moment me penso que encara queda un trosset de Guinjoan, o sigui Bueno, que... i tant. Nosaltres bàsicament et volíem donar les gràcies perquè aquest curs que ve, que començarà ara, celebrem els 15 anys de la creació de l'escola, de Ah, l'Escola Superior de Música de Catalunya, clar, i estem posant molt de èmfasi, l'ESMUC, clar. exactament, de l'ESMUC, i estem posant molt èmfasi en les coses que realment han estat imprescindibles per l'escola. I aleshores és evident que el Premi Guin Joan ha estat una cosa que, si no hagués existit, l'escola hagués tingut un caràcter molt diferent, eh? Home, vols dir? Jo crec que sí, i em sembla que ho pensa tothom. Potser sí, doncs jo agraeixo molt que en aquests moments em parlis així, perquè des d'un punt de vista qualitatiu, per la gent que s'ha presentat i el que era aquest concurs, jo que estava acostumat al concurs internacional de Tarragona, que el vaig dirigir durant 17 anys, la composició, però és que aquí es presentava gent, es presenta gent jove i de molta qualitat. I a mi em sabia greu, els hi dic, home, i me penso que se n'hauria de donar, o la gent no se n'entera de la notícia, però val la pena, Sí. perquè és un concurs que no... Jo no en conec d'altre aquí. Sí. Inclús m'atreviria a dir a l'estat espanyol que no sé si hi ha un altre concurs com aquest. O No, jo sigui crec que que... amb aquestes característiques no. Nosaltres ara volem donar-li un nou impuls, precisament perquè no caigui en això que parlàvem ara, de que quedi una cosa endogàmica i que tingui més projecció, i tenim la sort de que s'hi ha implicat el Banc de Sabadell, Fantàstic. dins del seu compromís de recolzament a la cultura contemporània, doncs, ha vist aquest concurs com una cosa molt important i molt estratègica. Doncs jo ho trobo fantàstic perquè amb el Banc de Sabadell, si us dona un cop de mà i vosaltres amb les multes i tot això, a mi em dona una gran alegria que encara jo ho pugui veure. Home, esperem que per molts anys. Joan, tu que havies portat el Festival de Música Contemporània aquí a Barcelona i que havies estat al darrere, a part de la teva activitat com a Ah, compositor, sí. tu ets un gran Jo vaig portar activista. les Setmanes Internacionals Exacte. de Música. Tu trobes a faltar ara aquest tipus de coses a la ciutat? Mira, jo el que trobo en aquest moment, en fi, trobo, és una opinió, trobo a faltar que si hi ha algú que s'interessa per la música contemporània, que sempre hi ha gent, doncs que puguin fer, que puguin trobar des de l'octubre al maig un cicle amb seminaris, un Sí. concert de tipus docent, el que són les noves músiques, Però i ara avui a no sé si Barcelona jo trobo a no. faltar molt. Això potser és que ara jo no em moc de casa, o això, però no ho he sentit. Joan, en aquest sentit, explica'ns una mica els projectes que tens ara imminents, i això Ah, bueno, però als d'estrènyer-te. 84 anys, els meus projectes... Home, però tens coses molt importants, ja ho sé, això, no? Bueno, ara el dia 14 d'aquest mes m'ho feu el gig, no? Sí. Fa una alegria perquè és una obra que s'havia fet per tot el món. Jo quan vaig estar als Estats Units l'aniré a sentir. Sí. És una obra d'una època meva, que jo era molt feliç. Sí. De coses en tinc moltes, no sé les que podré fer, jo faré el que... El que no demano és data. Si em demanen una fetge d'alguna cosa, jo us ho faré si voleu, però la data no, ara en aquests moments no és com abans, perquè
un dia no et trobes bé i a mi el que m'interessa és tot el que fa la gent jove. Exacte, reforçar aquesta col·laboració. I que a mi m'agradaria molt, jo em vaig dir que no em paro, que aquí tornin a sortir moltes de les coses musicals que havíem fet. Allà tinc un llibre firmat pel Max Gardner, que encara fèiem amb el mestre Esquadreny i fèiem una sèrie de coses que crec que Barcelona ho mereix i que tenim elements, però se'ls ha d'ajudar. Sí, sí, sí. O sigui que és això. Molt bé. Doncs moltes gràcies. I moltes gràcies i que per molts anys puguem continuar tenint aquesta relació i que puguem gaudir de la teva persona i tot el que significa. També ho desitjo. Molt bé. I us desitjo que aquest premi és igual, porta el meu nom, però encara que em portés un altre, però sobretot que no desapareixi el premi aquest. Això, per part nostra farem tot el possible. És important. Sí, perquè no sigui així. Molt bé, doncs. Gràcies a vosaltres.